Què passa? Que falta suc. Com ho saps? Per què no corre? I ara què fem? Trucar a la coordinadora. Què li passa a la furgó? Que falta fuel. I què fem? Trucar a la coordinadora. Bufa, estan massa lluny. Potser alguna colla ens pot ajudar. I els terrassencs? Tu, com anem de pressupost? Fotut. Si cada vegada que descarreguem un 3 de 10 i perdem calés, els nusos. Sempre més. Que si història, que si festa. Que si amb tu a l'infinit i ara no tenim suc. No ho sé, Pinxo. A vegades sembla que avancem i a vegades sembla que encara estiguem a l'any 98. Nois, aquí he trobat una llauna. On era? Aquí, sota una muntanya de motxilles. Ara sí que seguim. Pensa que amb això no sortim ni de la zona no tradicional. Com va dir aquell, caminante no hay camino, sino que se hace camino a l'andar. Pinxo, quina cita més xunga, no? Que no tenim millors referents o què? Bé, com va dir la Camili, digue'm quina gent portes i et diré els castells que faràs. Què feu aquí? Ens hem quedat sense suc. Però on aneu amb aquest trasto? Voleu pujar? Anem a la Tàrraco Arena. No, gràcies. Valtros mateixos. El mas ens espera. Fem el mateix, però som diferents. Trasto. No és la més guapa ni la més forta. Mig esmanegada, però sempre respon i anem a totes les places. El problema és que no tenim suc i sense suc no anem enlloc. Això em sona. Sense soca, no hi ha 3 de 10. Sense assaig, no hi ha resultats. I sense les hores, no hi ha èxit. Sí, però sense suc no avancem. Va. I llavors què fem? Gent, necessitem reforços. Flor, necessitem suport. Sí, clar. Necessitem terrassencs, necessitem fillos no actius, necessitem colles amigues, necessitem el tiet, la tieta. Oi, Cesc? No patiu, que per gent no serà. Ja està, la llauna es buida. No n'hi ha prou. Ei, veniu o què? Us heu fixat que quan hi som tots som imparables?